I Nina Marquès, madona de Sullastrà, ha defensat davant els micròfons d'IV3 el dret de les dones pageses de Ciutadella a sortir dalt del cavall a la cavalgada de les festes de Sant Joan. Dona del camp de tota la vida, Nina troba que s'hauria de donar l'opció a les pageses a prendre part de la festa i defensa, en aquest sentit, la reivindicació expressada la setmana passada per un col·lectiu feminista a través de pintades que varen aparèixer a diferents espais públics de la ciutat. Hombre, ja hauria de ser una cosa normal. Quan els caixers pagesos van a convidar els amos, home, com a mínim s'hauria de demanar si la dona vol sortir.